Sant Pol de Mar va celebrar molt intensament una de les festes catalanes amb més ressò internacional que existeixen, la Diada de Sant Jordi. Tant és així que el primer acte va ser la nit abans, quan la biblioteca va fer una revetlla literària. Era el primer any que es feia aquesta revetlla i tota la biblioteca estava decorada amb dracs. I a més, el grup Tastacontes va llegir de manera teatralitzada el llibre Calaveres atònites, de Jesús Moncada. La directora de la biblioteca, Àngels Gómez, va fer declaracions per Sant Pol Media. L'any passat vam sortir a la plaça de l'Estació. Ens vam posar allà amb les altres paradetes que hi havia de llibres, de les llibreries del poble, i paradetes de roses i així. Però aquest any hem decidit que en comptes de posar-nos a la plaça de l'Estació ens posem aquí, perquè d'alguna manera vinculem més el lloc, aquesta parada, amb la biblioteca. El dia després, la mateixa biblioteca va organitzar un taller per promoure la lectura dels nens. Els més petits es van poder fer fotos amb un drac de Sant Jordi fet de cartró. Sota el nom La Biblioteca surt al carrer, que es feia per segon any consecutiu, l'esdeveniment va tenir molt d'èxit i va ser molt ben acollit pels assistents. A la plaça de l'Estació, unes 10 paradetes van organitzar un intercanvi de llibres que va entusiasmar la gent. Una d'aquestes era d'una associació de pares i fills que, a més de vendre llibres, també venia polseres i fins i tot posava al servei dels nens un lloc a on jugar. Sergi Parés va ser un dels organitzadors d'aquesta iniciativa. Doncs la parada hem portat llibres, tríptics, hem creat un petit espai per a la canalla, roses, no? Intentar promoure aquesta mirada i també afegir-nos a aquesta festivitat tan bonica, no? Durant tot el dia hi va haver molta gent i tot i que el mal temps va amenaçar en més d'un moment del dia, Sant Pol recordarà per sempre aquest Sant Jordi 2016.